Jesús Arnau és un home que transmet valors. Ho ha fet des d'una postura vital arrelada a la terra i a la natura. A través d'apostes i projectes que motiven a persones de diferents generacions. Amb aquestes iniciatives, Jesús Arnau vol recuperar els aspectes més positius i saludables d'un estil de vida avui diluït en els ritmes frenètics de la ciutat, en les presses i en una manera de viure que ha perdut la consciència d'allò que és veritablement important. Jesús evoca la calma del savi que mira i escolta la natura, però no renuncia a l'acció necessària per a passa, transformar l'entorn que ens envolta. Feia possible les coses que a la gent que no estava acostumbrada a estar en contacte amb la natura i en el cultiu, com era la major part de gent, resoldre els petits problemes com el reg, el cultiu, les petites plagues i això, i intentar que el grup fora cooperatiu, que hi haguera harmonia i que hi haguera una cultura no de la competència, sinó de la col·laboració, no? Hi ha plantades aromàtiques de moltes varietats, totes les varietats que vam trobar, i té un significat, per una part, emocional, o sigui, les aromàtiques posen a l'ambient unes essències que d'alguna manera influixen en la emocionalidad de la persona. Hemos cogido mucha cosecha, la verdad, tanto en invierno como en verano, pero yo creo que aquí es como para mí, por ejemplo, una terapia muy buena. Una terapia muy buena. Yo que estoy enferma, para mí es una terapia. Que se me dona bé la jardineria, l'agricultura, doncs si puc ensenyar-ho, si puc transmetre una miqueta aquesta passió per el món natural, no? Per veure com una llavoreta germine, com una planta prospere. Aquí venimos por la mañana a la fresquita, limpiamos el huerto, lo aseamos lo mejor posible, regamos, quitamos las malas hierbas de las plantas. Esos tomates son todos ecológicos y hay tres variedades de tomate. Este es el tipo de tomate valenciano, creo que es valenciano, luego está esto de corgada y luego está el de ensalada. La gent ha anat assumint, no? Que no pots posar venenos a les plantes que tens que menjar, no? Llavors ha sigut bastant fàcil, no? O sigui, hi ha hagut alguna reticència, però la gent ho ha assumit d'una manera molt fluida, molt natural. I com a cada problema realment a nivell ecològic n'hi ha una solució, no ha sigut molt dificultós, no? Que yo me apunté al Club de la Tercera Edad, vi el tema de los huertos y me pareció una idea genial. Y bueno, en uno de los sorteos que hubo me tocó. Bueno, yo a Jesús lo definiría pues amante de la naturaleza, de lo auténtico, un sabio de las plantas, porque a veces se iba a arrancar una hierba, esta no, la del suelo, un sabio y una persona entrañable. Y muy concienciado de lo ecológico. Entonces aquí han plantat una combinació, veus, aquí hi ha fonoll, aquí hi ha espígol, romer. És una font de recursos culinaris. Per què? Perquè aquí hi ha saborija, per exemple, que és l'herba que es posa per adobar les olives. El romer se posa per adobar molts de peixos. O sigui, en la cuina tenen moltes aplicacions que probablement avui en dia estan una miqueta oblidades, no? I també, com té una vena artística literària, que ha fet 3 o 4 llibres tal, me'ls he llegit, els hem comentat també, i bé, una persona culta, educada, amics dels seus amics i que està a l'abast de qualsevol.
El que veig jo és que possiblement quan plantes tomaquera, una vegada estan agarrades, dins només hauries de deixar una manguera. I això ha sigut un tema de germanor i molt d'això perquè hi ha hagut una interrelació entre tots molt bona, no? Pues és molt atent, se preocupa molt carinyós. Quan me va dir, mira, des de l'Ajuntament mos han dit que sí, anem a fer això, no sé què, super implicat. I mira que ell ha sigut sempre una persona que les relacions socials, igual que a mi, ho he dit d'ell, li costen una miqueta, però això com que el va animar. Pues molt d'orgull, sí, molta felicitat perquè realment s'ho mereix. Penso que és un projecte que s'ha implicat moltíssim, com en totes les coses que li fan il·lusió, i estic contentíssima de que se li hagi reconegut. Viu com penses o acabaràs pensant com vius. Arnau és un exemple d'este compromís amb la vida, la societat i l'entorn. Des de la geografia més pròxima, les idees de Jesús Arnau abasten un concepte global d'implicació amb la millora de la societat a través de la promoció d'un estil de vida que no li dona l'esquena a la natura, sinó que la integra en la quotidianitat. Amb el projecte dels horts urbans, l'hort de les flors o l'hort de la mar, Arnau ens mostra que la bellesa no està renyida amb la practicitat, que la intel·ligència i les emocions caminen de la mà i que no hi haurà un model econòmic viable sense tindre en compte l'ecologia. Per la seva trajectòria i els valors que ens ha transmès, Jesús Arnau és la persona destacada en l'àmbit de l'acció social de l'any 2018.